M'ha semblat superinteressant perquè he descobert un personatge que m'agradava molt, però que potser no havia aprofundit tant en la seva vida i a la seva obra, i m'ha donat peu a buscar més informació i trobar coses que no sabia i que m'han agradat moltíssim, que potser d'una altra manera no hagués mirat. Per part del personatge, el descobriment del personatge, que ha sigut superinteressant, que jo no sabia que ho era tant, m'ho imaginava però no tant, i després de part de l'equip, que amb equip tot es treballa millor i que ha sortit un projecte superxulo.